fruit de les circumstàncies. Vaig quedar dipositari del seu dietari que va fer l'any 34, en el moment que defensava una llei del Parlament de Catalunya, la llei de contractes col·lectius, davant del Tribunal Constitucional. És un llibre escrit en calent, és a dir, és un dietari escrit cada nit a l'hotel quan torna a casa i que no està revisat ni rectificat. Per tant, tenia, primer, evidentment, és crític del catalanisme d'aquella època que s'involucra en la famosa història del 6 d'octubre i, evidentment, no es podia publicar a l'època del Franco perquè el franquisme l'hauria utilitzat immediatament contra el catalanisme tradicional. Però, inclús després, tenia dubtes de si publicar-ho, entre altres coses perquè no havia deixat res escrit de que ho volia publicar. No ho havia tornat a revisar ni res, era un testimoni, però evidentment que jo no tenia la seva autorització per publicar-lo. Però vaig pensar que era tan interessant que el vaig donar a publicar. Però, com que vaig imaginar-me que seria interpretat interessadament per gent que són adversaris dels objectius del catalanisme, doncs vaig afegir al costat del document, al costat del dietari, vaig fer demanar a l'editor que hi afegís un discurs que va pronunciar l'any 45 amb motiu d'una enquesta que es va fer quan hi havia el conflicte entre els que defensaven l'autodeterminació i els que defensaven l'Estatut, la famosa història del Consell de Londres. Una sèrie de catalans van començar a reivindicar el federalisme i l'autodeterminació i dient que l'Estatut no servia, que s'havia de passar amb una altra fórmula. Bé, i llavors en aquella època va fer un discurs a Perpinyà en el qual queda bastant definit el seu pensament i vaig voler que s'incloïés en el llibre a fi que quedés clar com pensava l'Amadeu Hurtado. Bé, es veu que m'he equivocat completament perquè, malgrat haver-se publicat aquest escrit, els polítics d'avui l'han tergiversat i he sentit a dir que actualment el senyor Pere Navarro s'ha tret de la màniga l'Amadeu Hurtado i aquest discurs precisament per pronunciar-se federalista. I jo realment, ja sé que els polítics fan de tot per estirar la manta cap a ells, però no puc estar-me, perquè m'imagino que l'ha llegit, i no puc estar-me de llegir-vos el que diu el meu avi sobre el federalisme. I diu el següent, diu: tots els que hem estat i som federals veurem amb simpatia el federalisme i el desitgem per una major harmonia entre els pobles d'Espanya, si ells el volen. Però des de cap punt de vista ni per cap raó no podem admetre que sigui una fórmula indispensable pel reconeixement de la personalitat política de Catalunya. I afegeix: la primera observació que s'ha batut és que amb l'organització federal de l'estat espanyol, Catalunya passaria a ser un número entre 13 o 14 unitats federades que tenen el dret de decidir per majoria els problemes d'interès general, començant per la Constitució. La situació seria legal i seria justa, però indubtablement el relleu de Catalunya com a personalitat nacional quedaria disminuïda. I afegeix una altra remarca que crec que és útil i que ve molt a propòsit. Diu, com recorda Rovira i Virgili, diu Hurtado, el sistema econòmic tan innocent com el fet de fer viure l'estat central de la quota que paguin a contribuir
a les seves despeses als estats particulars, cada un dels quals el recull de la manera que més li convé, defineix així el sistema federal, que és exactament com l'ha definit, vaig sentir el senyor Pere Navarro, que per explicar-lo va dir a la televisió l'altre dia que això era com una casa de pisos, en el qual cada inquilino en el seu pis, cada propietari en el seu pis fa el que li dona la gana en el seu pis, si ha de pintar, si ha de canviar les finestres, ell es gasta els diners com vol, però després, per la comunitat, per arreglar l'escala o per la teulada, doncs es reuneixen i pacten per majoria el que convé fer. I llavors afegeix l'Hurtado: si fos possible que la Constitució Federal d'Espanya acceptés aquest principi, és de preveure que les quotes es fixarien segons la capacitat econòmica de cada unitat federada, corresponent, com és just a Catalunya, una de les primeres. Però si vingués dintre d'un sistema tan simple, una situació econòmica proporcionalment tan dura com l'actual, seria natural, i tothom trobaria lògic, que la majoria dels estats federals exigissin i imposessin sense miraments de proporcionalitat a Catalunya el principal i màxim esforç. I ho hauríem fet, com vulgarment es diu, un pa com unes hòsties. Però jo no sé si... He volgut llegir això perquè realment trobo realment sorprenent que aquest llibre hagi estat utilitzat per defensar unes idees que les acaba d'explicar ell mateix d'una manera completament diferent. Voldria acabar només dient una cosa. El meu avi era partidari, en aquell moment que hi ha la polèmica entre saber si és millor l'Estatut o millor un sistema federal basat sobre l'autodeterminació, el meu avi explica una faula que trobo que ve molt bé aquí. Diu, és la història aquella del rei que té uns consellers, i els consellers els hi demana, el rei els hi demana: voleu fer-me el favor de dir-me si pesa més el peix mort que el peix viu? I llavors s'organitza una discussió tremenda entre uns i altres per saber si el peix mort pesa més que el peix viu o a l'enrevés. I al final n'hi ha un callat allà que aixeca el dit i diu: escolti, i per què no pesem el peix? Doncs una mica és el que passa amb el catalanisme. El catalanisme sempre està basat en la idea, i això és la idea que com a bon abogat defensava l'Hurtado, està basat en la idea de pacte. Avui, si en aquest escenari que ens presenta avui resulta que un dia arribem a un estat propi, doncs aquest estat propi només el podrem aconseguir pactant-lo amb l'estat espanyol i pactant-lo amb els estats europeus. Per tant, la idea del pacte és la fonamental. La dificultat sempre ha sigut la mateixa. És saber quins són els membres que pacten i per fer un pacte s'han de reconèixer mútuament, els que volen pactar s'han de reconèixer mútuament la capacitat de pactar. I aquest és el problema que existeix avui en dia. I crec que l'avantatge de la proposta que fa avui l'Artur Mas no és de discutir ara de com serà aquest estat propi, com hi arribarem i com farem els impostos i com serà. El que es tracta de decidir ara, i que és important que es decideixi, és si se'ns reconeix la capacitat de pactar. I aquest és el problema fonamental. I, evidentment, si es resolgués aquest problema, després